Són dues de les 10 joves que han participat en aquest projecte, batejat amb el nom de TNG Teenagers Granollers. L'exposició ha resultat de 5 mesos de feina al taller de l'artista Cristina Núñez, amb la fotografia i l'autorretrat com a eines de treball autobiogràfic. Tot aquest grup, que a més han compartit molt entre ells, no? I entre ells i elles, hi havia també dos nois del centre penitenciari a Quatre Camins que sortien especialment pel taller, o sigui que aquests nois també han treballat amb les noies de l'Institut Bellera. He après a ser jo mateixa realment. Hi havia fotografies que les mirava i ni em reconeixia. És a dir, realment he pogut conèixer una faceta de mi que no coneixia. Jo, bueno, no sóc una persona molt tímida, però hi havia temes que no podia treure. I bueno, amb això de les fotos ho podia transmetre amb les fotos sense parlar jo, llavors era més fàcil. A la mostra també s'hi han incorporat els treballs dels 45 alumnes del Centre Vallès, que durant una setmana del mes d'octubre han realitzat un taller intensiu.